El Castell de Montesquiu ha acollit aquest dissabte l'acte de lliurament dels Premis Josep Anselm Clavé, que reconeixen els millors treballs de cant coral presentats l'últim any. La pandèmia ha afectat assajos i representacions, i els premis concedits també han atès aquesta excepcionalitat. Aquest cant de la Sibil·la del cor Francesc Valls, que habitualment actua a la Catedral de Barcelona i a la Sagrada Família, ha estat considerat el millor espectacle coral de l'any. El cor va actuar amb una formació reduïda a causa de la pandèmia. Justament per aquest motiu, aquest any també s'han reconegut amb els Premis Clavé diferents treballs enregistrats en vídeo, entre ells aquest optimista Tot anirà bé, del Conservatori de Cervera. Aquesta que també ha rebut el Premi del Públic per la cantata de nova creació L'Espill Encantat, que van presentar al Teatre de la Passió de la capital de la Segarra. El Públic també ha premiat aquest vídeo gravat pel Barcelona Gay Men's Chorus.